Siempre es creix. ¿Queda claro, señores? ¿Vamos a por ello? Pues venga, vamos. The man them too inconsiderate, 5-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. She got fit but she wanna get Finnegan, drinking out of the side, skin cause she wanna be I know they are bad, stop acting innocent. We ain't got generational wealth, it's only a year that I've claro had esto? these millions. ¿Sí? Vamos a por la victoria, vamos a intentarlo, vamos con todo ya. Vamos con todo. Intenta crear Va, bona tarda, senyors. Fa pal, venir avui a jugar aquí. Fa pal, Fa pal. Més pal fa venir aquí a perdre la tarda i encara marxar sense punts a casa. Això sí que fa un pal de l'hòstia. Vaig a la tarda a tomar por culo, ¿vale? Així que anem a aprofitar la tarda. Sí? Ens coneixem ja des de fa moltes jornades, des de la 1 de l'any passat, de la pretemporada, ¿vale? Em vaig conèixer que jo tenia 29 anys fets, ¿vale? Ara en tinc 30. Y l'any que ve pues faré 31 y la 29 a 30, Juan Pedro, aunque no te lo creas, he madurado, ¿vale? Nosotros de 32, ¿no? Ahora. Exacto. Y ojalá nos conozcamos hasta que me muera, Juan Pedro, eso es lo más importante. Que nos podamos ir viendo, ¿vale? Y nanos, jo faig gran, igual que ens fem tots grans, alguno nos adelanta, que es el señor Lucas con 74 años, que tiene mérito, y bien llevados. Enfocarem les coses de manera diferent, ¿vale? Però amb el mateix objectiu, i és fer-vos la vida una mica més fàcil, que tothom estigui més content i que l'equip pugui rutllar millor. I que us animo a que estigueu contents, a que l'equip se li vegi una mica d'alegria dintre el camp, que la té, perquè entrenem com bojos i entrenem molt bé, i la pilota roda molt, o sigui que després arriba el partit i no ho encarem bé. Esperem que avui sigui diferent i que sobretot cada cop més nosaltres des de la banqueta podem ficar els 11 que creiem que ens poden donar més sentit al jugar bé i a l'estar content i a l'estar motivat, ¿vale? Així que, per adelante, ¿sí? El rival és un rival recién ascendido, ¿vale? Que ha fet molts bons fitxatges, perquè el míster i el cos tècnic doncs, són gent de molt nom, i aquests fitxatges han entrat molt bé, i per ser el segon any a tercera tarana doncs, estan fent bons números, ¿vale? És un equip que té molt de futbol, és un equip que té molt de barri, nanos, té molt de barri, us sacaran les faltes aquelles ràpides que no les fotran, hi haurà accions que quan l'àrbit no miri te les faran i sortiràs perjudicat, és un equip que té molt de futbol. Nosotros volvemos a ese 4-2-3-1 que habíamos recuperado, al final la baja que teníamos y creemos que las cosas que vimos la semana pasada pues no acababan, ¿vale? Volveremos al 3-5-2, eso no tiene ningún tipo de duda, ¿sí? Pero volvemos a un sistema al menos que ya tenéis algo de conocimiento. Didac Edu, ¿sí? El que vam comentar algunes vegades, a veure si els mitjcentros ens donen garanties de que volen tenir la pilota i que es mouen espais perquè nosaltres podem evitar aquestes excursions, ¿vale? Si per lo que sigui, ¿vale? No us prohibeixo les excursions, però si feu una excursió, vull que tingueu clar que la bola ha d'acabar o aquí o aquí. Samsó y Vallejo en ese sentido, para que podáis ayudar a Palau, estar un poquito más arriba, ¿vale? Sois extremos, evidentemente, pero estar un poquito más así para que la línea de 4 la podamos fijar, ¿vale? Y Palau aquí pueda hacer lo que él quiera. ¿Sí? ¿Vale? Senyors, anem a fer-ho tot molt més fàcil, que a vegades quan tot surt més fàcil les coses surten millor, ¿vale? Aquestes setmanes han passat coses i molt bones, ¿vale? Algunes no les puc explicar, altres no, ¿vale? Com pot ser l'entrenador de dimarts, que vaig veure la gent molt motivada, sí? També us dic, passi el que passi, el dimarts també serà un entrenador full i de molts quilòmetres, perquè crec que és el que necessitem i perquè l'equip millori, ¿vale? Però aquestes setmanes han dit coses molt diferents. Hi ha algunes que us puc explicar i hi ha algunes coses que no us puc explicar, ¿vale? Però les que no us podré explicar sense voler veure en el camp, i això crec que és molt positiu, sí? Ho teniu a les vostres mans, serà un partit de molt suar, de molta brega, y señores, qui tingui més ganas se l'emportarà, ni más ni menos, ni el que juegue mejor ni el que juegue peor, porque al final, para ganar un partido hay que jugar bien, ¿vale? El que tingui més brega, el que tingui més ganes s'ho emportarà, senyors, i avui és un molt bon partit, ¿vale? Tercer contra cuarto, i el Sant Feliu d'aquest partit sempre es creix. ¿Queda clar, senyors? ¿Vamos a por ello? Pues venga, vamos. ¡Vamos! ¡Es lo que nos queda, dale, señores!
Qué pesados, tío. Enganxen ara les bandes per córrer, ¿vale? Ja s'ho feriu i li agrada córrer, ¿vale? Estamos en el campo de la Llagosta, el árbitro está dejando el listón muy alto a la hora de sacar la tarjeta amarilla, tenemos que pegar un poquito más, hay que pegar un poquito más y sobre todo en campo contrario para evitar las contras, ¿vale? Y creo que es el partido que más veces hemos pisado el área contraria, ¿vale? Contra un equipo como la Llagosta que son buenos, ¿sí? Venga, va a ganar ahora el partido, la segunda parte la va a ganar el que salga con más ánimo. ¿Sí? Si ellos salen con el 0-2 y venga, vamos, lo van a ganar ellos. Si nosotros salimos a meter el 1-2 en 15 minutos, ganamos nosotros. Si antes del 15 de la segunda parte metemos gol, el partido lo ganamos nosotros. Y aún nos queda otro para meter el empate, ¿eh? ¿Sí? Jo he fet dos faltes que les dues eren targeta. Deixa jugar, rasquem, sobretot els jugadors de dalt. Ara, en el seu camp, sisplau, perquè Sí, quan jugadors de estem dalt, fent perquè- faltes en el nostre camp ens fan mal amb aquestes pilotes, accions de pilota parada, anem a tenir cuidado, És això, hem de sortir igual que els primers 25 minuts, que hem estat molt bé amb pilota i sense pilota, que estàvem a sobre, anàvem al pres-tres pèrdida, anem a seguir així, tio, almenys els primers 15 per aviam si ens podem fotre dins del partit, sobretot, els primers 15 anem a sortir amb ganes, i creient que podem Que enxufar tinguem el convenciment de guanyar això, que ho aixequem, si foteu un minut el que han dit, abans del minut 15, ho remuntem això. Però sobretot hi hem de creure, i si sabem que juguem a futbol, se'ns dona bé, que estem millor que ells, anem a jugar això. No anem a igualar-nos el seu joc d'anar despejant, de trencant-ho tot. Anem a jugar. Que hem estat de puta mal. Els primers 25 minuts ha vingut Tarantino i ens ha felicitat aquí. Diu, el mejor equipo que ha pasado por aquí. Sí, però perdimos 2-0. Vull dir, anem a estar convençuts del que hem fet, ¿vale? Que som millors que ells. Si fotem un gol, guanyem el partit, ¿vale? Però hi hem de creure. Anem-hi tots, Vamos. ¿Vale, senyors? Un gol i de centre el canguero, A marcar ràpid, si pot ser, va! No sé què passa a la segona part. Passi el que passi, creixerem com aquí. Passi el que passi, creixerem com aquí. Ara creixerem molt més si anem a per la victòria. ¿Queda claro esto? ¿Sí? ¿Vamos a por la victoria? ¿Vamos a intentarlo? Vamos con todo ya. Vamos con todo. Venga, vamos. Intenta crear. Caral.
Buena. Yo corriera como él, bro. Si fuera como Messi sería buenísimo.